Exposició Els pastorets de Folch i Torres, centenari d'una tradició. Els orígens dels pastorets són antics, es remunten a l'edat mitjana, en representacions fetes a les esglésies amb motiu de les celebracions litúrgiques de Nadal. Posteriorment es prohibeixen els temples, però fruit de l'arrelament popular, perviuen com un tret del costumari català. Autors dilatants i professionals n'han escrit. Es coneixen versions literàries d'en Pitarra, Verdaguer, Ruïra... Els pastorets més famosos, però, són els de Josep Maria Folch i Torres, que es van estrenar al Coliseu Pompeia de Barcelona el 24 de desembre de 1916, ara fa 100 anys. En motiu del seu centenari, la Biblioteca de Catalunya ofereix aquesta mostra de documents. L'exposició es podrà visitar fins al 14 de gener de 2016 a l'Espai Zero. Per més informació, consulteu la web de la Biblioteca de Catalunya, www.bnc.cat.